Hola, soc David i benvinguts a una nova entrega d'entrevistes falleres d'Infofalles. Avui tenim a Marina Civera, fallera major de València 2019. Benvinguda, Marina. Gràcies. Marina és de la falla Barri Sant Josep, del sector Algirós, i fallera major de València 2019. Marina, com ha canviat la teua vida des que has sigut fallera major de València? Pues en algun aspecte ha canviat radicalment, perquè dins de les falles, clar, la teua experiència ja i les coses viscudes i com te tracta la gent i els puestos on vas i tot, sempre és diferent, però al final ara ja he tornat a la meva vida normal, fallera. Sí que és cert que en la pandèmia tot s'ha frenat un poquet, però ha canviat a nivell personal més que d'una altra manera, perquè he millorat molt com a fallera, crec jo, he après moltíssim, he conegut a molta gent, he sentit molta felicitat molt incomparable a unes altres experiències de la meva vida i jo crec que és millor fallera, en alguns aspectes també millor persona, jo crec, de conèixer altres aspectes de la vida, del món faller i molt més feliç també com a fallera. És que clar, és un repte personal i faller molt gran. Sí, la veritat que quan has crescut o has viscut en este món des de xicoteta, tu sempre admires a les figures falleres, no? Tant als artistes com als pirotècnics com a les falleres majors de València i les seues Corts d'Honor. Jo també, haver sigut Cort d'Honor infantil, vaig descobrir el món de les Corts d'Honor molt jove i me fascinava i sempre me feia molta admiració. Entonces, quan jo vaig poder tindre l'oportunitat d'intentar ser Cort d'Honor d'una altra vegada o fallera major de València, clar, a mi era un somni que podia tornar-se realitat de nou, no? Com quan vaig viure de xicoteta. I clar, després, quan aplegues ahir, costa molt donar-se compte que ho estàs visquent. Passen molts mesos fins a que tu te dones compte que de veres eres la fallera major. És molt difícil fer-se la idea perquè sempre te pareix molt inalcançable. És que costa donar-se compte i sentir que sí, que realment eres fallera major de València i que has aplegat al teu somni que t'han somiat. I esta és una pregunta la que va ara que jo crec que Raquel Alario va dir que sí, que de vez en quan sí que segueixen reconeguent-la. Tu que te segueixen reconeguent, no? Sí que me passa. Me passa menys, jo crec, que el que me passaria si no hi haguera pandèmia, perquè ara anem sempre amb mascareta, anem molt tapats, més protegits, i quan potser en algun moment puntual que no porto la mascareta, si estic en el carrer o estic en algo, sí que me reconeixen més, però és cert que ara en la mascareta vaig bastant incògnito, no me reconeixen igual, però en els actes sí que n'hi ha molta gent que es dona compte, si vaig convidada a algun puesto me veuen i escolten i diuen, ai, és Marina Civera o alguna cosa així. Fallera major de València. Però sí que és de veres que jo crec que per les circumstàncies en les que ens trobem ara no me reconeixen tant, perquè sempre anem tapats. I sobretot en el treball. Abans de la pandèmia, en el treball m'estaven reconeguent millor. Sempre era, tu eres Marina Civera la que ha sigut fallera major, però ara que porte l'EPI, la doble mascarilla, el gorro, pues la gent mai me reconeix. No es dona compte. A vegades me parlen i me diuen, ¿tú eres fallera o estem parlant de algo? No, es que como soy fallera, no sé qué. Y yo, muy bien. Y me dice, ¿y tú eres fallera? Yo, sí, yo también. Però, clar, no dic res perquè no se donen compte. Just avui fa 3 anys que va ser exaltada com a fallera major de València en el Palau de la Música. Com ho vas sentir? Com vas viure aquest dia tan màgic per a tu i per a la teua Cort d'Honor? És un dia molt especial per a tota fallera perquè és un dia en què te sents molt feliç, molt agraïda a tot aquest món faller que t'està donant el privilegi d'estrenar un espolí que ara ja va ser teu per a tota la vida, de portar un adret molt important i molt simbòlic per a la ciutat i que té tanta història com a tantes falleres majors de València l'han portat. I és un dia sobretot d'estar feliç, perquè jo vaig parlar en Carmen i en Consuelo quan després elles tingueren la seva oportunitat i me'n recordo que es va dir, és que és un dia en el que no tens una preocupació, no tens que fer un discurs llarg que la gent té que recordar, no tens que fer algo que te lleve el son, no? Sinó que a sols vas a gaudir el teu espolín, a somriure, a estar en la gent, a que la gent t'aplauda, a escoltar les paraules d'un mantenidor que te va exaltar. És un dia que és purament feliç. I jo me'n recordo que vaig tornar a casa i me feia mal la cara de tant de somriure. Sí, total. I és un dia que te sents molt privilegiada i molt agraïda a l'oportunitat que t'estan donant, la veritat. Clar, és que és una oportunitat gegant que vius
les falles des de dins, des del lloc on has somiat. Sí, de fet, l'altre dia, en l'exaltació de Carmen, me'n recordo que quan estava ja soles en l'escenari, quan ja va baixar l'acord d'honor, i estàvem esperant que acabara la música de l'acord d'honor i es començava la d'ella, me'n recordo que estava jovent, perquè estàvem en el palco com un poc darrere de tot, realment, i estava veient tot el palau, com estava tot el palau mirant-la a ella. O sigui, n'hi havia ahí, no sé, les persones que hi haurien totes callades, quietes, mirant-la a ella, somrient. O sea, que bonic. És que era espectacular. Jo estava pensant, és que eixa ha sigut jo? O sea, no me podia creure de dir, és que tota aquesta gent està així, mirant-la a ella, esperant, o sea, han vingut a veure-la, han vingut a veure les seues xiques, han vingut a veure, i estan esperant que ella baixe, però és que estava tenint com un moment de realització espectacular de dir, mare meva, que fort és ser fallera major de València. Sí. És que mai t'acostumes, mai t'acostumes. Veus les imatges i dius, uau, lo que he viscut. Sí. Jo crec que això passava. Això m'ho va dir la mare de Raquel Alario, perquè ella va ser jurat meu, i me va dir que a elles les passava una cosa, que era que s'estaven donant més compte encara de lo que havien viscut vent a les que anaven darrere visquent-lo. Claro. És que nosaltres quan ho vius pues estàs tan clavat en tot i tens tantes preocupacions que no te pares a pensar-ho, però després quan tu ja has acabat i veus a un altre que ho està fent i dius, això ho he fet jo, això ho he tingut jo, i ahí és quan de veres te sorprens. I ella le va passar i a mi m'està passant també. És increïble estar allí i viure-ho. Sí. Quan estaves a candidata a la Fonteta, a mesura que anava passant les proves, com les vivies? Pensaves que plegaries a eixir? Que va, sí, de fet les proves són un poc caòtiques, perquè n'hi ha dies que tornes a casa molt contenta de jo crec que anar molt bé, perquè potser aquest dia has fet una prova i estàs contenta, o has parlat en el jurat i tu has pensat, ai, així m'han conegut un poc més. Però potser n'hi ha un altre dia en el que penses que no t'han mirat ni una vegada, que has sigut invisible o que has fet una prova i t'has enganyat, i n'hi ha dies que tornes dient, no res, o sigui, jo me'n vaig així, això s'ha acabat, això no espera a mi, o sigui, són molt de, no, n'hi ha molts altibajos, perquè estàs ahí dient. N'hi ha dies que tens molta esperança i tens molta il·lusió, i n'hi ha dies que penses que, clar, que baixes a la realitat i dius, això no espera a mi, jo no tinc que eixir perquè n'hi ha tantes xiques que podien ser-ho que per què vaig a ser jo. Entonces, sí que són unes proves que se fan caòtiques i complicades a nivell personal. Jo crec que a nivell mental és molt complicat continuar a ser forta, no?, durant totes les proves, però són també uns dies de molta il·lusió, perquè al final estàs ahí a les portes d'un somni i coneixes a les xiques i estàs com agarrant-te a aquesta esperança, no? Però jo mai pensava que podria haver sigut. O sigui, jo pensava que jo era molt fallera, que a mi m'agradava i que jo pensava que sí, podria fer-ho bé, però jo no sabia si el jurat anava a pensar el mateix de mi o no, si no els tenia que agradar res o si no veien res en mi. Pues, són dies de dubtar-se molt, de no pensar si tens valia o no per això. Clar. Doncs tu vas eixir l'última, no? Sí, la 13. Sí que és de veres. Me'n recordo que n'hi hagué un punt mentre nomenaven a les xiques que vas dir, mira, jo no, perquè clar, cada volta que van a nombrar a una tu estàs dient, ai, a veure si soc jo, però me'n recordo que va arribar un punt en el que vaig dir, potser per la sexta o la aixina, que clar, no estàs eixint i vas dir, mira, ne queden com 7 o 8, no vaig a torturar-me, i jo me'n recordo que vas dir, mira, me vaig a esperar a l'última. Sí, o sigui, podria ser l'última, me'n recordo que vaig dir, si no és l'última, no és, i ja està, vull dir, no vaig a torturar-me cada volta que van a anomenar a una, vaig a centrar-me en l'última, i si ja no és l'última, doncs ja està, ja no puc ser. I així no va ser l'última, i me'n recordo que me van entrevistar a l'Ixir i me digueren, bueno, la 13, què tal? I me'n recordo que vaig dir, bueno, el 13 és un número molt bonic en les falles. Sí. La número 13 és un número important, David, no m'importa tant, no m'importa. Recordo que se van riure, pues això, era molt graciós. Ostres, i l'última sempre també ha sigut en eixir quan... Clar, això és el que vull dir, que l'última sempre és la fallera major. No quan ixen en Fonteta, sinó al desfilar, sempre és la 13, no? Entonces, com que vaig dir, bueno, no passa res. He sigut la 13 per una vegada, no? Que qui sap que després ja no ho seré. El principi. I de fet, ma mare, me'n recordo, la meva germana després me va dir, no, si mamà a la que isqué la dècima ja s'estava anant, dient, no, que ja està, vámonos, que no va salir, que quan isqué la novena o la 10 ja s'estava alçant per anar-se, i la meva germana li digué, senta't ahí, t'esperes, que encara queden 3 persones o 2 persones, que hasta que no sé, i l'última, això no s'ha acabat. Sí, és un dia de molt de nervis, la veritat, però també passa volant. Sí, passa volant. Allí és viure l'emoció de les candidates, de les famílies i sobretot també de la falla, de l'emoció de quan ix la seva candidata.
Sí, sí, perquè a més nosaltres estàvem les dues preseleccionades, la meva infantil i jo, i clar, la falla estava molt volcada perquè damunt teníem més entrades, perquè estàvem les dues, entonces la reacció va ser molt gran i això sempre sí, és molt emocionant. Doncs seguim. A partir de que va sonar el teu telèfon, com va canviar la teua vida, el teu dia a dia? Què va passar? Això sí que va ser radical, perquè veníem també d'unes proves d'estar totes les setmanes, molts dies de la setmana reunint-se i anant a actes i tal. Entonces va ser un poquet una continuació, però per 20, no? D'estar constantment ara a medis, a premsa, a que te conega la gent, es comencen els actes, els primers discursos. Entonces, els primers dies són molt impactants, són molt emocionants, però n'hi ha que saber calmar-se un poquet, perquè si no te arrolla, no? Com que l'energia del moment te tambalea. Entonces n'hi ha que agafar un moment de pausa i d'organitzar-se, de començar a planejar tratges, colors, que si vas a l'Espolí. Entonces són uns dies molt intensos perquè es comences a prendre decisions de coses molt importants, que tens que començar a escollir l'Espolí, vas a començar a pensar en la crida, que si tens que anar ja a conèixer a gent, que vas a conèixer els polítics, al president, pues ja són com experiències més que imposen, sí, no? Imposen Entonces, molt. canvien molt i el que passa és que és molt radical, no? Però són també dies molt feliços perquè passes també de ser desconeguda a un amor radical, no? Per tot el món, de que sí que és cert que al principi, quan tu ixes, el que volen és a la figura de fallera major i després, conforme te van coneguent, a que acaben volent-te a tu. És a tu, sí. Entonces, això és el que passa molt al principi, que quan tu ixes ningú te vol però perquè no te coneixen, volen a la figura de que eres la fallera major i després ja van coneguent a la persona i és quan ja te van estimant a tu, veure les teves característiques i veure què és el que més els agrada de tu, les interaccions amb tu. Entonces, també això va evolucionant molt. Una de les preguntes que el món faller vol saber sempre és quants tratges guardes de fallera major de València? Pues la veritat és que no ho sé, no els he comptat perquè també fem moltes, no trampes, però al final fem moltes combinacions i potser per a una mateixa tela teníem un farol i una màniga del 18 i després ens el fiquem en un altre d'un altre color, el corpiny, o sigui, fem tantes combinacions que al final també tenim un xoc de tratges que pareix més del que potser és, però no sé, al final entre uns i altres al final pues 15 te fas més o menys segur. Passa que al final no sé quants en total acabes traient. Però en ma casa ens encanta la indumentària, ens agrada moltíssim. També passa una cosa que és que al final te tens que arriesgar molt, moltes vegades, perquè quan ja has fet tants colors, estàs fent tants dibuixos, vols canviar, no vols fer-te el mateix tratge 20 voltes. Claro. Entonces, al final també investigues coses noves, te arriesgues així o allà, entonces ja al final passes de tindre un mateix estil a provar unes altres coses o també aprens molt. Jo vaig aprendre també més encara d'indumentària i aprens coses noves o coses més antigues que fa soles esta indumentarista i justament l'has conegut perquè ha sigut fallera major i pues és un poquet una experiència també molt renovadora a nivell indumentària per a nosaltres. Aprenem molt, però quants tinc en total? No ho sé, no estic segura. Perquè també me ficava tratges meus que ja tenia. Ah, clar. Jo me ficava el meu de fallera major, que a mi m'encantava, alguns dels meus tratges de l'any de fallera major de la meva comissió. Entonces, no ho sé, no sabria dir-te un número. No? Però una fallera major se fa més de 15 segur. Ostres, és que és una quantitat molt alta. Sí, però perquè a soles en els dies importants que estrenem tratge i al final són molts. Entre els 3 oficials, que vols fer-te un per a la crida, que si te vols fer un per a les Forces Armades, vols tindre un en l'exposició del ninot o el que siga, després el que te regalen, perquè te regalen molt. Que la família te regala, per exemple, a mi me regalaren la meva falla, la meva comissió, perquè volien donar-me un tratge. Les meves companyes de l'acord d'honor infantil de 2006 me regalaren un. O sigui, al final la gent també que te vol fer-te un obsequi per haver eixit i vol acompanyar-te en este any i potser te regalen això. Entonces, entre el que tu vols, el que te compres, els oficials, el que la gent vol regalar-te i tot, pues al final agafes molts tratges i moltes teles i tens ahí un armari estupendo que després tens que veure on ho claves tot, però... Tens que fer una habitació aposta per a... Sí, així té que ser. 3 burros tinc jo en casa, perquè lo de particular també ocupa molt, perquè després tu tens 20 abrigos, tratges d'estiu, de primavera, d'hivern, de més arreglats, més informals, pantalons, tratges, al final la part de particular també ocupa molt. Seguim. Què significa per a tu la teua acord d'honor? Bueno, l'acord d'honor és imprescindible quan eres fallera major, perquè si no l'experiència se fa molt més
oscura, no? Més solitària. Ells són un poquet eixa llum en els moments en els que necessites suport, que vas a viure coses importants, que a lo millor elles també estan en el seu moment de plenitud del seu càrrec i estan vivint moments importants i vos recolzeu les unes en les altres, compartiu experiències que no vas a poder compartir en altres persones, que vos van acompanyar tota la vida, que esteu en moments íntims, en moments durs, en moments feliços, entonces viviu coses que vos uneixen per a sempre i una fallera major sense la seva cor d'honor no pot ser la mateixa, perquè ni se sentirà igual, ni estarà igual de radiant, ni se sentirà tan recolzada per ningú, ni hi haurà ningú que l'entenga tant com ho faran elles. Entonces, la cor d'honor al final són unes amigues que se queden ja per a sempre, que de fet, jo me'n recorde que quan isqué en la fonteta, quan vaig eixir, és una cosa que me va perseguir tota la vida i que me recordaven perquè vaig dir només vaig eixir en la fonteta i vaig estar en la fila en fonteta i vaig dir que iremos a nuestras bodas perquè jo estava vivint la meva germana major en les seues companyes de la cor d'honor com estaven anant a les seues bodes ja després de 10 anys de cor d'honor i estava pensant, mare meva, és que jo aniré a la boda d'esta xiqueta que ara mateix no conec. O sigui, l'acabé de conèixer, no me sabia ni el seu cognom i després aniré a la seva boda, coneixeré el seu fill i serem amigues per a sempre i no ho sabem, saps? Sí, és algo que ja dura per a tota la vida. Ara que ja han passat 3 anys del teu regnat, quin acte recordes amb més il·lusió? Això és molt difícil, aquesta pregunta és molt difícil perquè cadascun és molt diferent, els actes més rellevants són diferents entre ells i tenen el seu moment que t'acompanya per a sempre. Però jo diria, realment, sempre me'n recordo i sempre me ve al cap 2 moments. La telefonada, és increïble. És el moment en el que se compleix el teu somni, en el que descobreixes tot el que té que vindre per davant i és un gran regal de dia i que també és un dia de molts contrastes perquè al principi estàs molt nerviosa, no t'esperes res, fins i tot com que t'enfades de dir dona igual si jo no ho visc i tens com uns sentiments així trobats i després ja és quan eres fallera major i tens aquest pico de felicitat i d'emoció. Entonces és un dia molt impactant i que et xoca molt i que t'obri les portes a tot el que tens que viure. I després jo crec que l'exaltació també perquè és el moment en el que més comences a sentir fallera major perquè portes aquest tratge, te fiquen la banda, la gent està en un moment d'exaltar-te i d'aclamar-te molt i és molt impactant també per a la ment, jo crec, i per a una fallera. Jo crec que aquests dos estan allà. Sí, jo crec que sí. Jo a dia d'avui seguís emocionant-me en el vídeo que vas pujar quan te va quedar l'alcalde. Sí, és molt graciós, a molta gent li agrada molt i aquesta foto va volar, va moure's per tots els medis i per tot el món perquè és que va ser molt graciós. És que jo me'n recorde que n'hi ha un moment en el vídeo que jo no volia ni mirar la tele, o sea, estava així mirant com superconcentrada, com si estava ahí i de sobte mire pa baix com dir, no vull ni mirar, és que m'estic... I després és que la emoció de que el telèfon sonara abans que digueren el nom. Clar, això va ser un moment, 2-3 segons de tensió màxima i de no saber què anava a passar, com que ho veus vindre però encara no t'ho han dit, no? Claro, com encara no té el nom, dius... És com quan estàs en un tobogan o en una atracció que tu veus ja el precipici i estàs ahí alçat però encara no has caigut, és un poquet aquesta sensació. Clar, quan te quita l'alcalde deu ser una emoció... Bueno, en el vídeo queda reflectit. Sí, va ser... És un moment molt d'incredulitat. En casa, el que recordem i el que veiem també en el vídeo, perquè tenim aquest vídeo i un altre des d'una altra perspectiva, estem tots fent així, portant-nos les mans al cap, tot el món dient, no pot ser, estem tots, i jo estic fent així tot el rato perquè estàs de que dius, no pot ser el que està passant. Però després ja parles en l'alcalde i després que això també és un moment de que vas a dir les teues primeres paraules a tot el món i jo me'n recordo que jo no el sentia. Entonces vaig descolgar, però no sabia si li havia descolgat o no, i jo estava ahí dient i dic, ¡ay, que me están llamando! I això se va sentir en l'hemicicle i se va sentir com dic, ¡que me están llamando! Tota nerviosa, o sea, jo pensava, mare meva, quina primera impressió! Però és que al final és un poc caòtic tot, i després ja sí que dius aquestes primeres paraules que me'n recordo que la meva germana me va dir, ¿cómo has sabido qué decir? ¿Cómo has podido decir algo? Si estábamos bloqueados, hago yo. Es que no lo sé, digo, es que no sé ni cómo se me ha ocurrido, però com me vaig ir del cor, al final estàs en un moment molt emotiu. Molt emotiu i t'eix la cosa natural, el que te sentissis agraïda. Me'n recordo que vaig mencionar al Montfaller, al jurat i a la cor d'honor i
i esperar que no sé, és un dia molt estrany, la veritat, però és molt emocionant. El teu any el dedicares exclusivament a les falles o treballaves, estudiaves? Jo sí, és que jo tinc la sort que l'estiu que vaig eixir preseleccionada era l'any que acabava la carrera. Jo vaig acabar la carrera, eixe juliol, me vaig graduar i vaig eixir preseleccionada. Entonces, jo sí que és de veres que volia continuar la formació i me vaig presentar a un màster. Entonces, vaig fer la prova per a accedir i me varen escollir i tot, i vaig comentar-li al decano de la universitat que estava, bueno, el que me va entrevistar, el director del màster, i vaig dir, jo tinc aquesta situació personal, que no sé què va ocorrir, no sé si vaig, a lo millor no és cor d'honor, no és fallera major, no és res, que a lo millor jo me presente a tot i a lo millor, si tinguera aquesta sort, podria eixir, no ho sé. Entonces, me digueren que no passava res, que ells me guardaven pues, com la plaça, no? I que els anava contant, i que si jo veguera que poguera fer-lo, pues que no hauria problema. Entonces, jo vaig estar l'estiu molt tranquil·la, perquè, clar, jo estava de vacances. Claro, a disfrutar. Clar, estava disfrutant. I entonces, clar, en setembre és quan vaig començar les proves i quan vaig eixir cor d'honor ja vaig tocar i vaig dir que ja no podria, perquè era un màster molt exigent, que tenia pues, de dilluns a divendres de 8 a 8, els dissabtes d'experto, viatges de congressos i tot, i vaig dir, mira, jo ja, a hores com a cor d'honor, que això ja ho tenia, no vaig a poder fer-ho. Entonces, jo preferir dedicar-me a això, ser feliç, disfrutar de l'experiència i ja quan acabe tornaré a formar-me i no n'hi ha problema. Què passa? Que després vaig eixir fallera major i vaig dir, pues mira, menos mal que no vaig decidir fer-ho, no? Que me vaig tirar enrere i així me pogué dedicar completament al càrrec i a totes aquestes coses xicotetes que la gent no veu, no? De tindre que preparar, de reunir-se, d'actes que la gent no tenen tant d'impacte però que tens que anar i sobretot també aquests moments de poder descansar i de planificar coses del futur d'aquest mateix any. Ostres, és que clar, deu de ser un any molt caòtic de preparar, de xicotets detalls... Sí, és que jo me'n recordo que la gent me deia y ahora cuando tienes, ¿qué me diuen? Es como trabajar. Y yo decía, no, esto es més que treballar. Claro. O sea, quan jo treballe de dilluns a divendres en el meu horari, digo, això és de dilluns a diumenge, pel matí, per la vesprada o per la nit, quan siga, en qualsevol moment, pentinant-se de fallera, no? O sea, de nit, de madrugada, això és pitjor. Això és 24 hores. És pitjor la dedicació que tens que tindre que un treball. O sea, jo ara treballe i tinc millor vida que quan era fallera major. Però al final, en aquests moments, tu estàs feliç, estàs encantada de fer tot això i passa rapidíssim, perquè com és un ritme tan frenètic, no te dona temps a donar-te compte que no estàs fent això, que no estàs allà allò, perquè tens tantes coses i estàs gaudint tant de totes i eres tan feliç en totes que al revés, quan després tens alguns moments de relaxar-te, dius però no n'hi ha res, no t'hi tractes, què passa este cap de setmana que està tan tranquil, no? Com que t'acostumes a aquest ritme i t'agrada molt. El moment de la crida, on veus tot el món que estima les falles, com és viure-ho des de dalt, dient les teves paraules, que tot el món estiga ahí pendent de lo que dius? És, a veure, assusta. Jo me'n recordo que jo, per exemple, sempre m'han dit que sóc molt tranquil·la i sí que és de veres que tinc, no sé, com que me sé relaxar molt bé, no estic patint de normal per els nervis, però eixe dia vaig estar molt tranquil·la durant el dia, que me'n recordo que en la meva casa me deien però com puedes estar así? O sea, me vaig dormir mentre me maquillaven. Estava maquillant, me vaig apoyar així al cap i me vaig quedar amb la boca oberta damunt, m'estaven maquillant i la meva germana, és que no m'ho puc creure, o sea, en 2 hores està fent el discurs i està aquí dormint-se, o sea, jo estava tranquil·la, jo crec, però després, quan vaig a plegar allí en el cotxe, que estava entrant entre la gent, que s'estaven apartant, estava molt, molt nerviosa. Crec que és el més nerviosa que he estat, més que en la fonteta, en la despedida. Ostres. Perquè, clar, tu ja te penses lo pitjor, no? Ja no me vaig a oblidar, no vaig a dir-ho bé, me vaig a enganyar a això, me vaig a botar coses, i damunt, en el nostre any, prengueren la decisió de ficar el discurs en paraules en les torres. I jo dient, damunt, si m'enganye, tot el món ho veurà, perquè si no dic alguna cosa, veuran que no ho he dit, mare meva, tens molta tensió, però després, una vegada estàs ahí, també te fan un espectacle un poquet especial. A mi, Pere, me'n recordo que me va fer la sorpresa de que tocaren el bolero de l'Alcúdia, que és un dels meus balls i cançons favorites valencianes, i clar, no pogué parar de plorar i estava emocionada també de l'Espolí, d'estrenar el Reina, i estava també patint molt per la xiqueta.
jo estava nerviosa, però jo no volia que Sara me veguera nerviosa, jo volia que ella estiguera segura i damunt ella anava primer. Entonces jo volia com estar tranquil·la per ella. I me recordo que ella me deia, ¿estás nerviosa? Y yo, bueno, un poquito. Yo le decía, un poquito, pero digo, pero va a ir genial, tal. Y yo per dins estava dient, madre mía, lo que me ve. I clar, però jo volia pues, que ella veguera que anava a fer-ho bé, que estiguera forta, no? Que tinguera això. I Sara és una xiqueta molt valenta i ho va fer fenomenal. I jo, per exemple, ara, quan la veig, a mi me dona molta vergonya veure'm a mi mateixa, no sols veure les entrevistes ni cosa així, perquè me dona un poc de vergonya, perquè penso, tindria que haver dit això, tindria que haver canviat això, i en la crida me passa també, que n'hi ha coses que dic, ai, és que això ho vaig dir mal, o això no ho volia dir així, o ai, és que me vaig travar en esta paraula, o el que siga. Entonces, com que al final eres molt exigent també perquè vols fer-ho bé per els fallers, per la gent, per totes les persones que se senten identificades en este missatge faller i vols fer-ho bé i clar, tens aquesta tensió afegida teua, però és un dia molt especial perquè després una volta ho has fet, ja està. Respires i és quan de veres disfrutes del moment perquè veus a tota la gent, veus els fallers, vas a veure la Verge, fas ese passeig per el carrer, per darrere. Exclusiu. Sí, i ja és com que ja te relaxes. És un dia de molta tensió però que té un simbolisme de que les teues falles comencen, no? I són contradiccions un poquet del cor i de la ment, però és un dia molt especial que recordes sempre. L'inici d'uns dies intensos i amb molta màgia. Sí que és de veres que a partir d'aquest dia, uns dies abans tu ja es comença tot, perquè per a la gent les falles es comencen l'1 de març, per a altres persones es comencen el 14, no? Diguem que cada un els vius d'una manera, però nosaltres des d'aquesta setmana de la crida tenim el mateix ritme fins a que acaben les falles. O sigui, potser des del dia 20 i algo, 24, 25, segons com caiga, fins el 20 de març és a tota hora, tots els dies, qualsevol moment del dia, tot el rato de fallera i clar, quan arriba el 14 de març, per a nosaltres no es comencen les falles, a tot el món de «Ai, ja són falles!» No, nosaltres portem de falles ja 3 setmanes per lo menys. Tu ja saps el que t'espera per davant, no? És molt emocionant, és un dia molt bonic. Tinc moltes ganes de veure la crida de Carmen, perquè jo el poc que he parlat en ella, que ja puc dir que el meu he tingut ja de poder conèixer-la, és que jo l'escolte parlar i a mi... Molta tranquil·litat. Sí, és que a mi me transmet molta calma, és molt, no sé, com molt pura i crec que va fer una crida molt simbòlica i que serà molt... que tocarà molt a la gent. Consuelo va fer una crida molt valenta, molt forta, que ella va treure aquest caràcter que té valent i es va notar. Jo crec que va ser una crida molt impactant i jo crec que Carmen tindrà aquesta diferència per la seva personalitat, que és més dolça i que seran crides diferents i que les dos... transmetran molt. Sí, varen transmetre molt. Tant la de Consuelo com la de Carmen jo crec que transmetran molt. Actualment, quina és la teua relació en Sara, la teua fallera major infantil, i la teua cor d'honor? Home, de cor és la mateixa, el que passa que no ens veiem tant. Nosaltres estem en contacte les famílies, Sara i jo, de fet, com han sigut les exaltacions, vaig parlar en ella també, i li vaig enviar els espolins i estàvem un poc comentant, i en el grup que tenim les dues famílies sempre estem enviant coses i xerrem a muntó, i fem, bueno, fiquem molts records, no? I moltes fotos de les nostres vivències i tot, i l'estima que tenim és molt gran en una família per l'altra, jo per Sara, Sara per mi, i la veritat que la vull molt, perquè és que damunt hem viscut moltes coses molt boniques. Hem estat de viatge, les famílies se foren totes juntes a Múrcia, després hem estat en Grècia, hem fet moltes coses, no sols Sara i jo, que això ja és una connexió molt important, sinó les famílies. I ens volem moltíssim i jo crec que hem tingut moltíssima sort de trobar-nos les unes a les altres i de compartir este camí que és ser falleres majors juntes, la veritat. I la teua cor d'honor? Igual. Estem xerrant quasi tots els dies, en el grup fiquem coses de tot, sobretot ara que ja s'estan reactivant les falles, en seguida volem comentar-ho tot i estar al dia de tot i que ens veiem cada X, intentem estar les 13, que això és el més complicat, que sé que el dia que estem 12 o 11 diguem, uah, quasi, ui, i a lo millor que algú ha tingut alguna obligació important o alguna cosa de treball o no ha pogut, per lo que siga, i diguem, ui, venga, a ver si la siguiente a las 13, sempre és com un poquet l'objectiu que tenim, no? Però fenomenal,
seguim reint tant com el primer dia, seguim contant-nos les mateixes coses que el primer dia i de fet ara tenim unes experiències també diferents perquè ens veiem en el nostre temps lliure i podem gaudir de moments més fàcils, no? Menys seriosos i més divertits, anar-nos o de viatge o fer el cap d'any o alguna cosa així més personal, no? Sí. Clar, que abans, que era sempre tot més professional, no? Més en els actes, sense poder xerrar molt, jo n'hi havia vegades que en algun acte jo no havia parlat en alguna de la cort perquè estan sempre en la posició de la fila, no sé quants, que si al cotxe, que si baixeu, i jo tornava a casa i dit, no he parlat ni en esta, ni en esta, ni en esta, no sé com estan, i tenia que escriure de, oye, com esteu vosaltres, que no us he vist, perquè al final n'hi ha aquests moments més seriosos que són els actes. Al fi i al cap és el que havies dit, que tu com a fallera major la teva cort és la que t'acompanya a tot i sempre queda la cort d'honor, que fa que els moments siguin encara més especials. I de fet perquè elles també estan vivint la seva experiència fallera extraordinària i privilegiada, entonces tu estàs feliços per elles, per veure-les. Jo penso que jo les veig a totes desfilar, pujar, baixar per parets, tot, i jo estic molt orgullosa d'elles en els moments en què les veig poder ser protagonistes, no? I a mi m'encanta compartir en elles, me va encantar compartir en elles l'experiència i és el que a mi me queda, no? El poder recordar-ho tot en elles. Ara una pregunta un poc complicada que a tots ens va afectar bastant i és com va afectar el Covid, la plegada del Covid a la teva falla personalment? Bueno, jo crec que així tots ens sentim identificats, no? Perquè tinguérem una experiència molt pareguda a tots, de sorpresa, d'incredulitat, de no poder creure que això estava passant, que algo tan gros havia afectat a la ciutat, al món sencer i a la nostra festa. Entonces jo crec que ens va afectar amb molta tristesa, això per començar, molta preocupació també per no saber el que anava a passar en la població, en la festa, en les nostres famílies, en la nostra pròpia salut i molta preocupació, però jo crec que poquet a poquet ens hem donat compte que podem aprendre de les coses, que podem adaptar-nos, no? I que les falles no és la primera vegada que ens han tingut que cancel·lar, no és la primera vegada que València s'ha quedat sense falles, no és la primera vegada que les falles han patit d'alguna manera i que després han tornat, no? Més fortes que mai i jo crec que això ho estem demostrant. Jo a nivell personal ho vaig vivir bé perquè per sort la meva família i jo ninguna tinguérem Covid, o sigui, si l'hem tingut ha sigut este any o així, no va ser en aquesta primera fase que donava tanta por, no? I que era tan perillosa i per sort anar bé i en la falla el mateix que totes les falles tancades sense poder veure-nos, però en l'esperança de que algun dia això tornarà a la normalitat. I tornarem. I ha tornat, està tornant, està en procés de tornar i encara li queda per a ser tota la glòria que han sigut les falles. Veritat. El moment de la teua despedida en Fonteta, ara mateix com ho recordes? Dir ixe adeu al món faller, com ho visqueres? Pues ho vaig viure amb molta emoció. Jo crec que és un dia molt especial per a València perquè tota la gent que acudeix a la Fonteta té la il·lusió i té les ganes de tornar a començar un cicle, no? De renovar este nou període de cors d'honor i sobretot també perquè tornàvem un poquet a una nova experiència fallera de tota la gent que està ahí desitjant ser cor d'honor o fallera major de València. Entonces, ho vaig viure en molta emoció de viure una preselecció, però amb molts nervis per a fer un discurs que la gent recordara i que li pareguera apropiada per al moment i sobretot de dirigir-me a tota aquesta gent en la que me sentia molt agraïda, no? Per tot el que havia viscut, tant a la meva família com als fallers, com als directius, com a la cor d'honor i molta gent que ha englobat el teu any, no? És un discurs que realment jo crec que és un poquet llarg, però que a mi se me fa curt, no? Per tot el que jo voldria dir a la gent. Però ho vaig viure amb molta emoció, vaig plorar moltíssim, va ser preciós i aquesta desfilada és molt impactant perquè n'hi ha 10.000 persones ahí dins, n'hi ha que recordar-ho. Increïble. Sí, i és dels moments més especials, sobretot perquè ja has arribat un moment en el que ja te sentes fallera major de València, però en aquest moment, xicotet, tornes a ser eixa novata tremolosa que va dirigir-se als fallers i que vol ser recordada. Entonces és un moment molt important i molt màgic. Un moment que acabes, que dius adeu i un moment que recordes amb molt de carinyo i suponc que també molta estima. Sí, de fet, quan vaig veure a Consuelo després fer la seva despedida,
sentia una admiració per ella i que no vaig sentir per mi mateixa, no? De dir, està fent això, que barbaritat este discurs, que bé ho ha fet, que difícil és fer un discurs així, i és el mateix que t'he dit en els actes anteriors, que dius, mare meva, jo ho he fet, no m'ho puc creure, o sea, perquè és algo que t'impacta tant, no? Que en el moment en tu ho passes traus el valor d'on pots, però que realment és una cosa molt important, és un discurs davant d'1.000 fallers i que tu vols que estigui a l'altura. Una pregunta per excel·lència que estic preguntant a tot el món i durant esta setmana vaig a seguir preguntant, i és que quina opinió et genera Infofalles? Bueno, pues jo vaig descobrir Infofalles ja fa molts anys. Veritat. Jo crec que ha sigut un poquet com una biblioteca, no, fallera per a molts de nosaltres que ens interessa la vida de les Corts d'Honor, la vida de les falles, la indumentària, i el que a mi m'encanta d'Infofalles és que ens mantén un poquet informats de lo que de normal no podríem a lo millor seguir, no? És una adaptació a les xarxes socials, a la vida actual de les persones, de les falles. Entonces jo estic molt agraïda sempre de poder acudir a ella. Jo crec que molta gent la segueix i la continuarà seguint i la descobrirà, perquè jo sé que tu vas a seguir clavat en tot i que és el que toca com a bon faller que eres i admirador de les falles. Entonces a mi m'encanta, vos admire molt per el vostre esforç, que jo sé que al final esto és una passió que tu tens i que ho fas per plaer i que és la naturalesa dels fallers, no? Fer les coses perquè les amem i sobretot les falles. Així que estic molt contenta d'existir, de que puc eixir jo de tant en tant en ella i que continues seguint a les falles com ho fas, perquè ens ajudes molt a tots i estic encantada de que facis este treball. Doncs moltes gràcies, Marina, per acceptar la invitació d'esta entrevista fallera del 5è aniversari. Ha sigut per a mi un plaer. Per a mi també, moltes gràcies. Ha estat molt bé i jo crec que ens has donat una gran alegria contant-nos com va ser el 2019, que va ser també, a part d'especial per a tu, tot el món faller, i va ser molt propera a la gent, va ser una fallera major de 10. Moltes gràcies, ha sigut un plaer. I a vosaltres ens vegem demà en una nova entrega d'Entrevistes Falleres.